Sí, aquí va haver aviam, dintre d'aquest procés, el procés que permet el que és el tret més important de tota aquesta crisi és el que Krugman ha anomenat la gran divergència, és a dir, és una cosa que encara dura, que és l'enriquiment d'un petit nucli a costa de l'empobriment de tots els altres. Això és un procés que segueix produint avui, entre nosaltres, que és distint al que havia estat passant, per exemple, entre 1945 i 1975, quan hi ha una redistribució gràcies a la forma en què els governs poden imposar unes taxes sobre els beneficis, etc. A partir d'anys 70, començament dels 80, hi ha un procés, que és aquest procés d'enriquiment d'uns pocs, empobriment dels altres, que té tota una etapa de concessions que permet que s'acceleri. I una d'elles és la desregulació de l'activitat financera que es produeix justament durant l'etapa de la presidència de Clinton, on per una banda als Estats Units s'anul·la una llei que s'havia posat en vigor quan la crisi dels anys 30, que impedia que els bancs utilitzessin els recursos dels seus dipositants per especular. Aquesta llei s'anul·la, i per altra banda hem sabut ara, això s'ha sabut recentment, es fan unes negociacions amb l'Organització Internacional del Comerç per alliberar la circulació d'aquestes operacions especulatives a escala mundial. I això obre un mercat immens en el qual començar a jugar, i on efectivament juguen amb els diners dels seus dipositants per llançar-se especulacions que molt sovint és efectivament una economia, allò que en diuen de casino. Semblaria que en estricta lògica s'hagués de pensar per què vols indústria si no tindràs un mercat consumidor. Llavors té una resposta, que és l'exportació. El que passa que, com alguna vegada he dit, això era la lògica ja de la plantació esclavista. L'important no és el que consumirà el teu, és el que vendràs a fora. Aleshores, aquesta és la lògica. En aquests moments, justament, els únics progressos que s'estan assentant aquí són progressos de coses que es poden exportar. És a dir, si tu ho aconsegueixes aquí, home, per això venen, aviam, per això hi ha fàbriques d'automòbils que no són d'aquí, que una de les sortides, evidentment, que tenen és pensar que part d'aquesta producció es pugui exportar. I si aquesta producció està feta amb una bona tecnologia que ells poden aportar, però al mateix temps amb salaris més barats i jornades més dures que els que ells tenen, augmenta el volum de negocis possible. Té una lògica relativa dintre d'aquesta manca de sentit comú que té tota aquesta política, que molta gent està denunciant, però estan denunciant economistes premis Nobel d'Economia, com l'Stiglitz, com el Krugman, estan denunciant que això no funciona. El Krugman va publicar un article esplèndid en què deia clarament que l'única forma de poder sostenir una societat que ell anomena de classes mitges, i per classes mitges entén una societat en què la gent decent que la gent puguin viure decentment mentre treballin dur i respectin les regles, és que hi hagi una xarxa de protecció social que no solament asseguri la sanitat, sinó que asseguri uns ingressos regulars. I sosté això en un medi en què la distribució dels guanys cada vegada afavoreix més el capital, només es pot aconseguir amb uns impostos forts sobre els beneficis i les rendes. Respecte del cooperativisme en el món agrari, és evident que aquí fa ja gairebé 2 segles que això funciona i té importància, però jo crec que hi ha una cosa que sí l'hem vista cada vegada més, i és que el pes de la producció segueix residint sobretot en el petit productor, aquí i a tot el món. Hi havia una cosa, per exemple, dels Estats Units, que la vaig veure ahir, que explicava que el 90%
de les entitats. El 96,4% dels que cultivaven eren finques familiars. Però el control de la situació està en les grans empreses comercialitzadores. I això és una cosa que mons com el món de la viticultura ho coneixen perfectament bé. No, el món de la gran empresa, allò agroindustrial, és un món que per ara està molt limitat. La major part de vegades el que convé és que sigui el camperol el que produeix, però evidentment el control de la comercialització està en gran mesura en mans d'aquesta gran empresa que és la que té la capacitat de distribuir i de posar els productes en els llocs determinats. Aleshores, I d'acollar els productors que no tenen una alternativa de poder de negociació. És a dir, la capacitat del cooperativisme agrari d'arribar directament al públic és molt limitada. I ha estat sempre molt limitada. I en alguns casos en què semblava que tenia èxit, no cal dir els noms perquè em penso que tothom ho sap, s'ha acabat pervertint. És a dir, convertint el que era una cooperativa en una empresa. Aleshores, aquest és un problema molt clar. Això els viticultors ho han sabut sempre. És a dir, ells produeixen i el de dalt després fixa preus i és el que té la capacitat de vendre i de funcionar. És evident que no solament la publicitat i tal, la capacitat que el control es vulgui o no es vulgui segueix estant en gran mesura en l'etapa de la comercialització. I aquesta és una situació que molt difícilment el cooperativisme pot canviar des de baix. És evident que la capacitat del cooperativisme d'imposar-se les grans marques, aquí doncs és igual, Torres, Codorniu, el que es vulgui, és limitada. Pot ser que surtin, que hi hagi una evolució, que vagi cap a segmentació de mercats de qualitat, que s'atenguin com semblen produir-se per alguna banda, però la gran massa del consum segueix estant controlada per això i és difícil de veure com lluitar, no? Com es lluita contra això. És evident que cal lluitar. És possible que l'alternativa sigui, per exemple, en el cas dels vins i dels caves, aquestes empreses mitges que busquen forats per un mercat de qualitat que no poden donar als altres, és possible que arribin a crear aquest mercat com s'hauria de crear i en alguna mesura s'intenta, aquests mercats especials per la producció ecològica, per això naturalment necessita garanties de veritat. A vegades jo puc comprar carn aquí en una carnisseria, que efectivament, però sembla que és una producció controlada més o menys per la Generalitat, etc. Sí, una certificació. Sí, però això és molt difícil amb la major part de la producció agrícola. Molt difícil. És possible que s'aconsegueixi crear aquesta diferència d'hàbit en un consumidor d'un cert nivell d'ingressos pel producte proper i de qualitat. És a dir, és evident que quan tens un cert nivell d'ingressos això ho has après, saps on pots comprar i aquí pots comprar. Està calant aquest discurs del consum de proximitat. Però si no millora la capacitat de consum de la gran massa de població, això queda reduït amb un nucli massa petit de consumidors. De manera que també en això la lluita és una lluita comú. També els productors de raïm necessiten que els treballadors que hi hagi més treball i que cobrin més.